Avui a l'entrevista a l'informatiu parlarem de recollida selectiva i de dades que ens donaran una mica de perspectiva i ens ajudaran a crear una fotografia de com s'està desenvolupant i de com està funcionant el desplegament dels nous models de recollida que hi ha a la comarca. En aquest cas, un dels dos models. Saben que hi ha un model a Banyoles i un altre model per la resta de municipis de la comarca del Pla de l'Estany. Parlarem d'aquest model dels 10 municipis que van a part de la capital. Aquest mes de gener es van començar a disposar de les primeres dades que s'han conegut fa pocs dies i que situen, ara hi entrarem en detall, el que és la mitjana de la resta de la comarca, el 65%. Ara veurem especificitats i dades més concretes. Per parlar-ne de tot plegat, avui ens acompanya el conseller comarcal de Medi Ambient, en Jordi Burg. Jordi, gràcies i benvingut. Hola, bones. Bé, de seguida entrem en detall, però anem una mica ja al que és la primera xifra que es desprèn d'aquestes dades, que és aquest 65% de mitjana. En aquest sentit, dues preguntes. Si esteu contents i si és les dades que esperàveu obtenir, si ha superat les expectatives, tenint en compte que les característiques de la comarca són molt específiques, que el desplegament no ha sigut uniforme, que cada municipi pràcticament té models diferents. Esperàveu aquestes dades a gener de 2023? Bé, per una part sí, perquè sí que ja s'ha fet una feina prèvia molt important i tots aquells municipis que vam començar podem fer la recollida porta a porta, sí que sabíem que eren els que en aquest sentit tenien més potencial per poder optar a un reciclatge més elevat. Per tant, aquesta feina es va poder fer de bon inici i ara disposem d'aquestes dades que ens ho corroboren, no? Potser encara esperem que siguin més positives, entre altres coses perquè no s'ha acabat d'implantar del tot tal com havíem dissenyat. Queden per fer aquestes àrees tancades en els municipis on, degut a la seva, el seu urbanisme, no ens permet o no és viable poder fer un porta a porta. Llavors sí que estem pendents d'aquesta construcció, que ja s'ha iniciat fa 15 dies a Palol de Revardit, hem començat, després continuaran a Cornellà del Terri i seguirà una part que queda per Fontcoberta i Serinyà. I el que interessa d'aquí és que aquests municipis, com bé deia, també puguin tenir un alt percentatge de recollida selectiva, que ara són els que estan més baixos i els que fan baixar una mica aquesta mitjana. Nosaltres creiem que quan tot estigui implantat, tots els municipis de la comarca, esperem poder arribar al 70%. Sí que és veritat també que aquesta dada s'ha d'agafar una mica amb pinces, en el sentit de que no hi ha la part comercial, Això estem parlant d'aquest 65%, només la part domèstica, el que correspondria als veïns. També aquesta vegada ho hem volgut separar, perquè hi ha municipis que fins i tot la part comercial genera, per exemple, més rebuig que la part domèstica. Llavors també, de cares a donar unes dades més fiables, hem volgut separar aquesta part, perquè sí que hi ha municipis, el cas, per exemple, d'Esponellà, no? Que les dades no acabaven de ser del tot bones, i el que hem sigut capaços de poder separar rutes, de poder veure, gràcies a que hi han arribat els camions nous, poder tenir això més desglosat, ens ha permès veure que, per exemple, el càmping té una incidència molt forta, ja que arriba a generar gairebé el doble de rebuig que tota la resta de municipis de la part, diguéssim, domèstica, no? Per tant, evidentment això els hi penalitzava molt i no vol dir que no ens n'haguem d'ocupar, i evidentment ara és la feina que, un cop tinguem això fet, que hi seguirem treballant, sobretot amb la part de comercial i la part d'aquesta més privada, que el que fa és que, pel que sigui, no hem acabat d'arribar a ells, no s'acaba de reciclar prou bé. Segurament també en aquestes activitats més festives o més lúdiques de cap de setmana o d'estiu, és difícil que la gent, quan es trasllada en algun lloc, potser també recicli. No ho sé, en qualsevol cas hem de seguir treballant, i sí que almenys ara ens permet veure, analitzar les dades molt bé en detall i veure on podem anar més coixos i on hem de reforçar, o on haurem d'abocar els esforços els propers anys, segurament, per poder millorar aquesta recollida selectiva. En qualsevol cas, un 65% a la part domèstica és un èxit, i més tinguent en compte, com bé deia, que encara falten municipis
que no s'ha pogut implantar un porta a porta perquè no era viable i estem amb l'execució de la licitació de les àrees tancades i que esperem doncs, que aquests municipis també puguin arribar al mínim, almenys a uns 60 llargs, un 70% de recollida selectiva. Aquestes característiques de la comarca que fan que no es pugui aplicar el mateix model a cada municipi, perquè hi ha municipis més urbans, municipis més disseminats, municipis com Sant Miquel que no tenen un nucli urbà definit, suposo que ja va ser un trencaclosques a l'hora de dissenyar quin model s'aplicava a la comarca. Però més enllà d'aquest procés de dissenyar-lo, ara que s'ha hagut d'implantar i que s'ha hagut de desenvolupar, ha estat igual de difícil de desenvolupar-lo que idear-lo, que pensar-lo? Bé, no ho sé, és complicat perquè evidentment hi ha factors que, o el que diem a vegades, no? El paper ho aguanta tot, però en aquest cas sí que ens ha permès veure que el que teníem pensat s'ha pogut executar i s'ha pogut executar amb èxit. Sí que és veritat que s'han hagut de fer uns reajustos i segurament n'haurem de seguir fent perquè també n'hem detectat un que ningú hi va caure i que ara segurament l'any que ve haurem de canviar algun calendari d'algun municipi perquè les rutes, una ha quedat molt i molt llarga i l'altra ha quedat molt i molt curta. No? Hi ha una ruta que surt a Esponellà i Serinyà i l'altra ruta que surt, que és Porqueres-Camós, i després l'altre camió que fa Cornellà i Fontcoberta, i aquesta ruta fins i tot es passa una mica de les hores que tocaria, i en canvi la de Serinyà i Esponellà s'obren hores. Llavors hem de mirar d'acabar de fer alguns ajustos, però en qualsevol cas penso que l'èxit que va tenir, o que hem tingut en aquest sentit, és malgrat haver-hi casuístiques diferents o haver-hi fins i tot dintre un mateix municipi, que no som capaços de poder fer tot el porta a porta en un lloc, passa a Porqueres, passa a Cornellà, els únics que poden fer un 100% porta a porta, o pràcticament un 100%, són Serinyà i Fontcoberta. Els altres tots tenen alguna part molt disseminada i per tant també hi ha d'haver alguna àrea tancada. Llavors, Camós també seria un dels casos, no?, que té aquestes dues modalitats, i penso que l'èxit del sistema que hem muntat és que un mateix camió pugui recollir les dues coses, els dos models, no? El model més porta a porta o el model d'àrees tancades. Això ha fet simplificar molt més tot el contracte, simplificar també des d'un punt de vista econòmic, perquè som capaços d'obtenir sinergies de tots els municipis, i alhora doncs, aplicar aquesta amortització que ens serveix perquè tots plegats puguem rendibilitzar al màxim aquests camions, que no es quedin hores parats, que estiguin funcionant, i quan no recull un porta a porta, doncs pugui recollir això, unes àrees tancades amb controls intel·ligents, pugui anar a fer una part de comercial. Penso que hem sigut, des d'un punt de vista tècnic, ha sigut molt encertat en aquest sentit. Aquí també hi ha un altre aspecte fonamental, perquè per molt que des de la part política ideeu quin és el model més adequat per cada municipi, que hi poseu tots els mitjans, tota la bona voluntat, totes les facilitats, aquí hi ha d'haver una altra part, que és la implicació del ciutadà. Amb el model antic, el ciutadà podríem dir que era una mica més passiu i aquí requereix d'una actitud més activa, d'una implicació més gran del ciutadà a l'hora de reciclar. I per tant, m'imagino que part d'aquest èxit també és que la gent ho ha entès i també se l'ha fet seu aquest model. Sí, sí, sense cap mena de dubte. Aquí els autèntics protagonistes són els ciutadans i són els veïns i veïnes que dia rere dia han entès que és de vital importància poder reciclar també davant d'un context de crisi climàtica com el que estem patint. Jo recordo quan vam començar a Porqueres, que vam ser el primer municipi, segurament no hi va haver tan bona acceptació com ens hem trobat ara en altres municipis com ho hem anat a explicar, no? Perquè, pel que dic, no? Segurament el context també ens ha fet veure tots que això s'havia de fer, que aquest canvi endavant s'hi havia d'apostar, que ja no servia mirar cap a un altre costat, sinó que això anava amb nosaltres i estava a les nostres mans, i penso que la gent doncs, ho ha entès. En general doncs, hem rebut molt i molt bona participació, fins i tot al principi, no? Una allau de gent amb queixes, però amb queixes en el sentit de dir si ho estic fent bé, si no ho estic fent bé, i això és molt positiu, perquè això, sobretot la població ho ha entès. Sense la seva implicació, evidentment, això no funcionaria, i com bé deia, doncs, també aprofitar per donar les gràcies a la gent que està implicada i que gràcies a ells té sentit el que estem fent.
Molt bé. Tres apunts sobre les dades, també doncs, per tenir en compte, alguna més o menys doncs, l'has comentat per sobre. Aquest 65%, com dèiem, és una mitjana, però hi ha municipis on el desplegament ja està més avançat, en què fins i tot superen el 80%. Sí, hi ha municipis que, com bé deia, degut també a la seva casuística urbanística, poden fer un 100% de recollida porta a porta, que fins ara és el model que ha demostrat ser més eficient en quant a recollida selectiva, i per exemple és el cas de Serinyà, no? que evidentment i també és Esponellà i Porqueres, Camós, Fontcoberta, tots aquests municipis que realment poden fer un porta a porta, i fins i tot Cornellà del Terri també, no? Perquè si, com bé deia, tenim unes dades ara molt més acurades, i si som capaços, vull dir, ara ja som capaços de poder separar quina part fa porta a porta i quina part no, de Cornellà mateix, i veiem com els veïns que estan en el sector porta a porta arriben a un 81% de recollida selectiva. Per tant, Cornellà també és el clar exemple de dir les àrees encara no estan fetes, falta aquesta part de veïnatge que puguin anar en aquestes àrees, però la part estricta que s'està fent porta a porta a Cornellà del Terri també tenim unes dades superpositives superant aquest 80%. Per tant, bueno, estem en el bon camí i seguim en aquesta línia treballant, sobretot per oferir un bon servei també, perquè al principi amb aquestes implantacions costa molt i clar, hem passat de recollir uns punts concrets en cada municipi, en el cas de Porquera era 40 punts concrets i ara resulta que estem recollint pràcticament porta per porta. Per tant, evidentment això requereix d'un rodatge, requereix d'estar-hi a sobre, que és un sistema que no podem deixar, que per això també hem creat aquesta oficina i aquesta atenció al ciutadà i aquest informador ambiental que tenim per poder atendre al màxim bé a la població. També demanem disculpes si en algun moment, sobretot durant la implantació, rebíem moltes queixes al principi d'oblits o de carrers que s'havien deixat de recollir, la bústia del mòbil que havia quedat plena, la gent costava poder arribar a aquesta comunicació, també demanar disculpes des d'aquí, perquè podíem rebre 50-60 trucades durant un dematí. En qualsevol cas, la part positiva és que ara hi ha dies que no en rebem cap. Per tant, senyals que el servei funciona, que s'ha fet aquesta preimplantació, ara ja portarem al voltant de 9 mesos, i et dic que encara falten millores per arribar, com és el segon camió, encara no el tenim, s'està matriculant, el tindrem en breu, i l'altre camió petit també estem a punt de rebre'l. Per tant, en quant a servei, penso que s'ha de notar aquesta millora també. També ens hem equipat, i volia comentar-ho perquè a vegades són coses que no s'expliquen. Tenim una hidronetejadora amb un camió, amb una furgoneta elèctrica, i la hidronetejadora també és elèctrica, i està netejant el que són els armaris, les àrees tancades, contenidors, que també s'irà passant almenys un cop al mes, i s'irà netejant aquestes àrees perquè estiguin bueno, en condicions per poder treballar. Molt bé, i ja per acabar, ja que feies referència a Cornellà, que és un municipi doncs, on hi ha convivència de models, sí que al principi, doncs, quan començàveu a implantar el model, algú podia tenir algun dubte sobre doncs, si funcionaria, si era el model més adequat o no, però a la fi al cap doncs, les opinions són subjectives, i al final el que sí que és objectiu, que són les dades, en aquest cas de Cornellà, sí que és un clar exemple que dona la raó de l'encert del nou model, perquè hi ha un contrast de dades molt evident entre les zones on hi ha aplicat el model nou i les zones on encara hi ha el model vell. Sí, el model vell, diguéssim, ha quedat obsolet. A tot arreu, a tot el món on s'ha implantat, des de que es va ficar el cinquè contenidor de la matèria orgànica, ja es va veure que el sistema ja no donava més. No? Si no apel·làvem a aquesta responsabilitat del ciutadà, evidentment hi havia una immensa majoria de gent que també feia les coses bé, no? Però tan sols n'hi havia aquesta minoria que no ho feia bé, podien tirar pels aires tot el que la majoria estaven fent bé. Per tant, tocava buscar un sistema que pogués responsabilitzar més directament el ciutadà. Segurament és de les poques coses políticament que s'han pogut fer que ens fiquem a casa d'absolutament tothom. També és veritat que en blocs de pisos s'ha doncs, de tenir especial cura i especial mirar bé quin és el millor lloc també per deixar cubells, perquè evidentment doncs, genera un problema d'espai,
Però bueno, penso que també és voluntat de voler-ho fer i que si hi ha ganes i aquesta voluntat existeix, es pot trobar, no? Llavors, sí, és important veure municipis com Cornellà que tenen aquesta doble, sobretot, o el municipi molt, molt partit en el sentit de que és gairebé un 50-50 que faran model porta a porta i model àrees tancades, com varien aquestes dades respecte a aquest model antic que encara està funcionant en molts llocs i que segurament acabarà evolucionant cap a uns contenidors intel·ligents o molts de sectors porta a porta. També m'agradaria afegir el cas de Sant Miquel de Campmajor, que és el primer municipi que hem pogut tancar les àrees tancades amb control d'accés, és a dir, els veïns s'identifiquen amb una targeta en aquest recinte tancat en fusta on hi ha els contenidors i després a dins, a l'interior, els contenidors de rebuig i de matèria orgànica, per poder-los obrir també t'has d'identificar, mentre que els altres pots tirar lliurement el que portis ben reciclat. Ens ha permès això, no? Sí que és veritat que altres llocs ho havien provat, no tant amb el control d'accés a l'entrada, més amb contenidors intel·ligents i prou, i la veritat és que també estem molt i molt satisfets dels resultats. A Miquel estem parlant de dues àrees, I les primeres dades que hem tingut amb tot un mes tancat ha sigut aquest mes de gener i han arribat a un 68% de recollida selectiva. Per tant, ens hem de felicitar tots perquè també veiem que és un model amb aquestes àrees més disseminades, on aquestes poblacions o nuclis més disseminats, que és un model que pot ser molt efectiu també en quant a reciclatge. També no sé si hi havia alguna cosa més, però per acabar, o també volia puntualitzar que falten dos serveis més per implementar, que esperem que en els propers mesos ho puguem fer, que també penso que ens permetran, a part de donar més bon servei, d'incrementar també una mica les dades de recollida selectiva, i és que també a totes les àrees tancades posarem un contenidor de roba i un contenidor d'oli usat, perquè la gent no hagi d'anar expressament a la deixalleria, sinó que ho pugui fer ja en aquestes àrees habituals on te va tirar la resta de deixalles. La gent, evidentment, que fa porta a porta, sí que haurà de seguir anant a la deixalleria, però també a Fontcoberta i a Serinyà també se'n construirà una per poder atendre doncs, aquestes necessitats o fins i tot quan hi ha moments puntuals de, com a àrea d'emergència. I això s'està construint. Molt bé, Jordi, doncs gràcies per venir-nos a explicar les dades, també per avançar-nos a aquestes accions doncs, que hi han d'haver en el futur. I enhorabona per les dades, i de fet el millor de tot, i recollint el que deies al principi, és que les dades són bones, però que com que encara queda desplegament del model, segur que d'aquí un temps ens tornarem a trobar i veurem que comentarem que les dades encara són més bones. Sí, sí, esperem, si no és abans d'eleccions, després o quan sigui el moment, hi hagi qui hi hagi, que es pugui fer aquest anàlisi d'aquestes dades i segur que seran més positius del que tenim ara. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Molt bé, doncs avui ens ha semblat pertinent de comentar aquestes dades que, com dèiem, són positives, sobretot tenint en compte aquests dos factors, que no fa tant que el nou model s'està implantant i que, de fet, el ritme d'implantació varia doncs, en funció del municipi i del sistema o sistemes que conviuen en cadascun dels municipis. Per tant, encara té més valor aquesta mitjana del 65% i, per tant, com dèiem, de ben segur que un cop estigui tot ben assentat i el model ben implantat, segur que parlarem de xifres encara molt més altes.